Esquerra Republicana de Catalunya, en matèria d'hisenda, proposem la fiscalitat progressiva, és a dir, la tarificació social. Cadascú pagarà en funció de la capacitat econòmica de cada família. I això ho farem a la llar d'infants, a la piscina municipal o també al servei d'àpats, entre altres serveis públics. Necessitem preus i taxes públics que siguin justos i equitatius per tothom.